Estem a Barcelona, va dir. Ai, Barcelona, som els millors del món! Quan aneu a Nova York, va dir. Ai, Nova York, som els millors del món! I quan aneu a París, va dir. Llavors, dius, ostres. Però quan veu venir Springfield, veu dir. Bona nit, Springfield, som els millors del món! Llavors, jo m'ho vaig creure. No, no, no. És que quan vam venir Springfield, ho vam dir de veritat. Dit això, jo haig de dir que he fet, aquest és el meu, un, dos, tres, quatre, cinquè programa de TV. Hem fet coses molt xules i ens ha anat molt bé i ens ho hem passat molt bé. Però haig de dir que jo, personalment, aquest és el programa de tele que més de gust em venia a fer, que més content estic de fer i que em fa molta il·lusió, perquè és per vosaltres i perquè ens agradaria que poguéssim veure tota aquesta història de la música a través dels vostres ulls. O sigui que, dit això, moltes gràcies.